Segon dissabte de confinament. Les xifres són prou preocupants. La Conselleria de Salut ha informat aquest divendres passat a la nit que en les últimes hores s'han confirmat 933 positius nous del coronavirus a Catalunya, cosa que eleva la xifra total a 4.203. Aquesta nova dada suposa un increment del 28,53%. Pel que fa al nombre de persones greus respecte al total d'afectats pel coronavirus a Catalunya, la xifra d'aquest divendres és prou alarmant, un total de 312 persones que estan greus, 214 més respecte al dia anterior. També el Departament de Salut ha confirmat aquest divendres 40 nous positius pel coronavirus a la demarcació de Tarragona. En concret, s'han confirmat 34 nous casos de coronavirus a la regió sanitària del Camp de Tarragona, on en l'actualitat s'enfila ja fins a 77 casos. En aquesta regió hem de considerar que 42 persones hospitalitzades es mantenen ingressats a l'unitat de cures intensives dels hospitals de la demarcació. I també us diem una altra informació important. A partir de dilluns, el govern posa en marxa un document que permetrà als ciutadans desplaçar-se durant l'estat d'alarma. El document ja està penjat a internet, des d'on es pot descarregar. El sistema estarà operatiu a partir de la mitjanit de diumenge. També el tindran en paper els cossos policials dels Mossos d'Esquadra. D'aquesta manera pretén informar i controlar la ciutadania de quins són els casos que es pot sortir al carrer i quin és el lloc on es dirigeixen. Mesures dràstiques, sí, però molt necessàries en uns moments de tanta contundència. Seguirem.